Com vostè vulgui, senyoria. Bon dia, gràcies, president. Bon dia, senyories. Al febrer de 2017, el grup parlamentari al que represente va portar ja una proposició no de llei que es va aprovar per unanimitat i que definia els termes polítics en els que requeríem a la consellera Cebrián la defensa de la PAC reformada per a la Comunitat Valenciana en els diferents espais de negociació amb el govern d'Espanya i a Brussel·les. Donem la benvinguda a aquesta nova oportunitat de portar a debat un tema fonamental com la PAC, ja que d'entre totes les polítiques europees és probablement la que més influïx en el medi ambient i en la nostra vida quotidiana, dirigint el sistema alimentari i agrari d'Europa i concentrant quasi el 40% del pressupost total de la Unió Europea. Des de Podem defensem una PAC al servei d'un món rural viu i de la sobirania alimentària. Necessitem una reforma de la PAC valenta i innovadora que permeta afrontar els reptes que avui existeixen. I en aquest sentit anava la nostra esmena, en la línia del que ja s'està defensant des d'algunes comunitats autònomes com la d'Aragó i a la qual hem afegit alguns objectius més ambiciosos. La proposta partix de l'objectiu recollit en l'article 39 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea, que estableix l'increment i l'equiparació de la renda dels llauradors i llauradores a la de la resta dels sectors, objectiu que en 60 anys després no s'ha complit mai. Planteja una reforma profunda centrada en el suport a la renda dels agricultors i agricultores i advoca per la redistribució de les ajudes entre els agricultors i no entre els sectors i territoris. Això exigeix com a requisit previ establir el límit de les ajudes, eliminar els drets històrics, eliminar els pagaments per superfície i la regionalització productiva tan injusta. La proposta se centra en donar resposta a la insuficiència i la inestabilitat de la renda agrària i planteja focalitzar les ajudes de la PAC en el suport a la renda agrària. La qüestió és equiparar rendes agràries justes, no distribuir les ajudes entre sectors i territoris. Per això defensem que les ajudes es distribuïsquen en funció de 6 paràmetres relacionats amb la dimensió econòmica i la productivitat de les explotacions, la professionalitat o la contribució ambiental de l'explotació, però també amb el valor que cada explotació aporta al seu entorn concret i al desenvolupament rural, així com la resta d'externalitats que la producció agrària aporta a la societat. Es planteja així mateix un límit clar a les ajudes, que seria la renda mitjana del conjunt dels sectors i no solament la del sector agrari, donat que l'objectiu és igualar els ingressos. El plantejament té altres beneficis com són la universalització de les ajudes a tots els sectors tradicionalment exclosos com són el porcí, l'avícola o el de les fruites i hortalisses, i en particular a la Comunitat Valenciana el citrícola, i la coordinació amb el sistema fiscal i de seguretat social amb el que podríem avançar en la reforma del sistema especial agrari de forma més justa. Però hi ha altres reptes que ha d'abordar la nova PAC des del nostre punt de vista, com són reconèixer que l'origen de la situació de vulnerabilitat actual del sector agrícola es deriva del sistema agroalimentari mundial, de la liberalització dels mercats agraris i de l'excessiu poder acumulat en determinats anells de la cadena alimentària que no tenen res a veure amb la producció. I és que no oblidem, senyories, que la responsabilitat directa en aquesta situació la tenen els successius governs que han anat renunciant a la sobirania alimentària, ja acabe, utilitzant el sector com a moneda de canvi en tots els acords de lliure comerç. Finalment, i sabent que els preus i mercats agraris responen a regles econòmiques diferents i que per això han d'estar exclosos del dret de competència, insistim que la PAC ha d'incloure també mesures de regulació de mercats eficients. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Fixarà posició.